Doncs la veritat és que amb les circumstàncies de la Covid doncs hem hagut d'anar adaptant, no? Però sí que vam decidir que al final era ja el moment de llançar el projecte. El vam començar amb una iniciativa potent, com era la Fira del Llibre, que tancava l'abril el Mes de les Paraules, i a partir d'ara doncs, hi haurà ingredients de moltes classes, no? Per exemple, el pròxim dia 30 de maig acollirem el concert de la Federació de Pols i Pua, un concert titulat Més que Corda, en el qual Bocairen serà el referent d'aquest àmbit a nivell valencià, i d'alguna manera també s'està preparant un programa expositiu amb les institucions culturals de referència a nivell autonòmic, i tot això sumat evidentment també amb les propostes que des de l'àmbit local durem a terme. La idea és que al final, en aquests mesos d'estiu, no, que tenim oportunitat de fer més coses i de fer-les amb menys restriccions, la programació de Bocairen doncs, siga també una oportunitat per a gaudir de la cultura a nivell valencià.